És curiós, amb els mitjans de comunicació i en general en la percepció pública del que ens està passant ara, al juliol i agost, que hi ha gent que pensa que estem pràcticament igual que al març o a l'abril, no? Jo crec que hi ha moltes explicacions perquè hi hagi aquesta sensació. La primera és que un està espantat del que pot passar i per tant tendeix a pensar el pitjor, però la realitat objectiva és que la situació és completament diferent. Nosaltres a l'hospital, al Parc Taulí, al mes de març, teníem entre 40 i 70 morts a la setmana. 40 a 70 a la setmana. Amb tot el mes d'agost i de juliol, al Taulí se'ns han mort 12 persones, i la majoria no per culpa del coronavirus. És veritat que hi ha la possibilitat de que alguns casos vagin malament, però els pacients estan anant molt millor clínicament. Això pot respondre a 3 coses. A que fem les coses millor diagnosticant-los abans i posant tractament abans, i ara sabem quins tractaments van bé i sobretot quins no. En segon lloc, perquè els malalts venen més a poc, no venen tants de cop, tenim més temps d'atendre'ls bé, de fer les coses millor, de no quedar-nos sense llits d'UCI. I la tercera, que hi hagi alguna característica o del virus o de les persones que realment sigui diferent. Primer vam pensar que potser era això, perquè veiem que sobretot era gent jove, i vam dir, bueno, mentre vingui gent jove és natural que vagin millor, ja hi anaven al març els més joves millor. Però la veritat és que les darreres setmanes ja hem tingut molta gent gran, de fet hem tingut pacients de 90, 95, 97 anys, i l'evolució també ha sigut molt bona en molts casos, no en tots, lamentablement, la majoria d'aquests 12 morts són gent de molta edat, però en canvi no estem veient la mortandat brutal que vam tenir a la primavera, amb la qual cosa ni per ingressos hospitalaris ni per mortalitat estem malament. Ara bé, en nombre de casos sí, i això és molt fàcil. Tenim molts casos, amb alguna sèrie fins i tot més alguna setmana que teníem al març o a l'abril, perquè els busquem més, perquè fem moltíssimes proves, fins i tot en asimptomàtics, i no ens ha d'estranyar que trobem més casos. Però això no vol dir que hi hagi pitjor evolució de l'epidèmia, ni molt menys. Estem en una fase que podríem dir de repòs. No estem a 0 transmissions, estem transmetent ja fins i tot poblacionalment, però no amb un nombre exagerat que estigui col·lapsant el sistema sanitari. Si a la tardor això no passa, doncs vol dir que ja estem en una segona fase millor de l'epidèmia.